vespre, però no hi vens. Avui és un dia molt especial perquè farem la nostra pròpia Diada de Sant Jordi. Ja sé, sabem que s'ha plaçat el 23 de juliol, però vulguis o no, simbòlicament... Home, hem de fer alguna cosa, no? És avui 23 d'abril. Home... Hem de dir, o sigui, tots nosaltres hem pensat de fer un programa monotemàtic dedicat al Sant Jordi, però confinats, val? Per tant, avui tenim amb nosaltres qui fa secció és la Núria. Hola. I hola. Què ens portes? Doncs jo us porto idees per comprar llibres a Cardedeu. Us parlaré una mica de les llibreries i algunes iniciatives que han sorgit i tres llibres d'aquí de Cardedeu. Yes. Oh, que interessant. Aula d'ell, què ens portes tu? Doncs jo us porto un nou titular. Ah, no, mira, hi ha titulars. Ai. Avui titulars com de Sant Jordi, no? Farem titulars de Sant Jordi. No titulars, sinó títols. I ens els portareu vosaltres. Ara ho veureu. Que interessant. I per últim, nosaltres dos hem fusionat les nostres seccions perquè us ensenyarem a fer roses de paper. Com seccions que... i... Vaig jugar. És igual. No, dilo. No sé què vol dir. El tema és que, ja, com tots sabeu, avui no s'han pogut repartir roses per part de les floristeries, almenys per la majoria de les floristeries, perquè, o sigui, és evident, no? Per tot el Covid, per d'on venen les roses, per evitar els contagis, etc. I us les ensenyarem a fer en paper. Llavors, us ensenyarem diferents, vale? Ja us explicarem més tard. I amb nosaltres tenim com a comentaristes el Gerai. Hola, Gerai. Hola. Aquí estem. La Txela. Hola, jo us porto coses de quilòmetre zero. Així m'agrada, vinga, doncs teniu una secció més. L'Anna. Hola. Jo no tenia res a fer, m'he passat una estona. Aquí tothom està ben... Que ben atents, Anna, parla perquè vegin la teva rosa al darrere, sisplau. Ah, vale, mireu. Oh. Aquesta rosa la vaig fer l'any passat per la Susana i com aquest any ho celebrarem el 23 de juliol, doncs he reciclat la de l'any passat. Ah, molt bé. Eco sempre. I per últim tenim amb nosaltres la Maya, que el Mateu la vol punxar, és la nostra nova debatent. Quina cara, pobra Déu. Estarà en primer terme. Estarà amb nosaltres avui fent la siesta. Que bona. Gràcies, Maya, per estar aquí. I la Susana i el Mateu, eh? Que encara que no estiguin davant de càmera, són una bona feina al darrere. I res, sense més dilació, comencem. Aula d'ell, quins títols portes? Doncs títols no els porto jo, sinó que avui he decidit que ens els portareu vosaltres. I vull que recomaneu a la gent que ens veus que ens voleu un llibre per comprar a Sant Jordi. Després la Núria ja ens portarà els fets de Cardedeu, però crec que estaria bé que vosaltres ens demaneu llibres per comprar el 23 de juliol, perquè fins ens comencem a fer boca d'aquests llibres. Així que vaig a bordar de que els tinc. Anna, recomana'ns algun llibre. A veure, jo tinc darrere la porta, tinc la biblioteca. Bueno, un prestatge ple de llibres. No he agafat cap perquè a mi m'agrada molt llegir. I m'agrada molt llegir tant com llibres de poesia fins a novel·la negra. Llavors, el meu preferit, ja ho vaig comentar en un programa, és La sombra del viento, i el recomanaré cada Sant Jordi. Ja sé que ja fa molts anys que ja va sortir, però hi ha molta gent que encara no l'ha llegit i... Per mi, o sigui, és el primer llibre que recordo, que em va fer plorar, em va fer riure... jo crec que des d'aleshores... Estimo molt la literatura. Ma mare tenia una botiga quan jo era petita, llavors jo he crescut sempre entre llibres. I he llegit des que anava primer de primària i he llegit molt. Llavors, per mi Sant Jordi és un dia molt, molt important. El vivíem, sortíem a la plaça, fèiem la paradeta de la diada. Llavors, per mi el llibre més guai és La sombra del viento. Si voleu el vaig a buscar, però bueno, ja el va ensenyar l'altre dia al David. Mm. Bueno, l'altre, i... Ja està. Jo recomano que qui no se l'hagi llegit, que llegeixi. És novel·la policiaca, novel·la negra, i està ambientat a Barcelona, i és molt guai. Apuntau, bon llibre. Núria, què ens portes? Ah, jo ja. Doncs... Què ens recomanes? A mi per Sant Jordi m'agrada no escollir el llibre que en plan al top i les llistes de 10 llibres que tienes que comprar este Sant Jordi. Soc més partidària de, si són bons llibres, anar-los comprant durant l'any i m'agrada recuperar clàssics per Sant Jordi. Per exemple, a mi m'agrada molt la Mercè Rodoreda i el que intento és agafar edicions especials per Sant Jordi.
però avui us volia recomanar un llibre que es diu Te deixa mort, la mar com a penyora, de l'autora mallorquina Carme Riera, que és un recull de contes de joventut. I a mi el que més m'agrada és el de Mar, amor meu, acompanyament per a sis veus. Està superbé, és supercurt, els podeu trobar online, crec, i a mi aquest em va agradar moltíssim. I ja està. Un altre que ens apuntem. Seguim, Ariadna, David... Vale, començo jo. Jo us recomano a la Romeu i Julieta del Shakespeare, vale? O sigui, sé que és un topicazo, però jo crec que molta gent ha vist la pel·li o s'ha deixat endupar el conte i tal, i no ha llegit el llibre de veritat, i la traducció al català pel Miquel Desclot és boníssima. I és un conte, o sigui, és un llibre que està molt bé, i encara que sigui literatura antiga, de veritat que, no sé, o sigui, és una història molt maca. I llegir-la d'ell propi, sense versions i tal, us la recomano moltíssim. I tu? Doncs mira, jo estic una mica igual que l'Anna, que ja us vaig portar a la meva secció sobre literatura per intentar evitar una mica el que són les pantalles, però el que us recomano ja no només és de Carlos Ruiz Zafón, que crec que és un escriptor que està molt bé, que és popular, els seus llibres, i vull dir que està guai, bàsicament. I aleshores, ja no us quedar-vos amb La sombra del viento, sinó ja amb tota la història que segueix aquest llibre, que la veritat està molt interessant, però molt, i a mi em falten dos llibres per llegir, per acabar tota la història, i res, aquests de poder-los llegir. I, perdó, però crec que li has de donar pas a la Maia, per favor, té una recomanació. Això us anava a dir. Això us anava a dir, crec que la Maia també ens porta una recomanació. La Maia té davant seu, bueno, al seu costat, un llibre de Mario Vargas Llosa, que se l'està llegint la Susana, i la Maia pues, l'ajuda també. Ai, que mono! La Maia és una devoradora de llibres, no? Perquè l'estava mossegant. Sí, ella el devora d'esta manera. Sí, ella se l'està acabant, tio. Aquest és un llibre que també ens el vam regalar per algun Sant Jordi, i també és novel·la negra, una mica rosa també, no? Està ambientat a l'Amèrica Llatina. És interessant, és una mica de periodisme d'investigació, també la trama de la novel·la. I bueno, aquest home, el Mario Vargas Llosa, vull dir, no necessita presentació tampoc. Real. Molt bé, molt bé, la Maia, el tenim en compte. I anem a veure la Txela, qui ens recomana avui? A veure, jo primer de tot, aquest any hem de celebrar dos Sant Jordis. Esperem que sigui l'únic any a la nostra vida que se celebrin Sant Jordis. Per tant, hem de comprar llibres avui o demà o que sigui amb motiu del Sant Jordi de l'abril, i el juliol sortirem al carrer i tornem a comprar llibres. Això dit, vinga, jo us porto Quilòmetre Zero, un llibre fantàstic de la Núria Pujolàs i en Miquel Santa Eulàlia, Lletres de canvi. És un llibre que fins i tot porta manual d'instruccions, perquè són cartes que s'han intercanviat els dos, i el llibre té dos parts. La primera part, les cartes, parlen d'economia, cadascuna amb el seu estil, i cada carta té 222 lletres exactes. I la segona part, s'intercanvien les cartes, i un parla de cartes de tarot, la Núria parla de cartes de tarot, i en Miquel parla de déus egipcis. I a la segona part, cada carta té 269 paraules exactes, perquè són 222 més IVA, perquè tant la Núria com en Miquel tenen relació amb l'economia. És un llibre deliciós, d'aquells que pots llegir una carta, que es llegeix ràpid, però te deixa molt bon gust, moltes paraules per pensar, són molt enginyoses les cartes com estan escrites. No sé si coneixeu a la Núria, coneguda com a Mira amb els mots en la seva versió literària. Totes són molt, molt, molt enginyoses, està molt bé. És un llibre que es disfruta llegint. I no sé si voleu que us porti també una altra coseta, que no és un llibre, és la rosasantjordi.cat, que potser ara direu, oh, ja hem fet tard, és igual, la podeu comprar més endavant, està disponible a internet. Són roses de ferro forjat a mà, mira, que les forgen al Montseny. Collons, que maco. I que es venen online, rosasantjordi.cat. Hi ha un noi que es diu Jacobo, que té un taller que és el que fa aquestes roses. Hi ha diverses versions, i llavors en David és el que les comercialitza, que les ven arreu del món.
però que rosasantjordi.cat, doncs això, la podeu trobar, la caixa de cartró reciclat, molt bonic, i les roses doncs estan bé. Hi ha diversos models, n'hi ha unes que tenen cúpules que són el model Bella i Bèstia. Bé, està bé, eh? Molt, molt bonic, és una rosa eterna. Oh, Sant Jordi és especial, pareix, una rosa especial. A tu te les han regalat, Xela, o les has comprat tu? Bé, voleu saber la veritat de la veritat? Sí. La veritat de la veritat és que en David i jo col·laborem per la promoció de la rosa. És a dir, no és que us vingui a vendre la moto, eh? Si no trobés que fos una cosa bonica, no us la portaria. I a més que de veritat és està molt bé, conec el Jacobo, i si visiteu la seva pàgina web o el Facebook, això, veureu el taller que té, hi ha imatges d'ell forjant les roses. Té una història molt bonica darrere. Si fos una rosa feta a Kentucky ni us en parlaria, però és que trobo que va molt bé. I jo llavors col·laboro amb en David amb el tema de la promoció i de la, bueno, la gestió, una mica la comunicació de les roses que fa. Que bé. Però bé, que és molt bonic. I el Gerai, faltaria el Gerai, no? Vaig. Exacte, sí. Falta la recomanació del Gerai. Que ara el Gerai? La càmera... Que és un gris. Sí. A veure... Deu ser sorpresa. Ah. S'havia apagat. Apareció. Jo, bueno, ja us he recomanat diversos llibres des de que vam començar Coronavivents, que us recordo, Castilla en Volante, si voleu algú relacionat amb fantasia, Brujeria contra cultura gay, si voleu algú més rotllo històric, rotllo aprendre una mica sobre el passat, però el llibre que us porto avui és Memòries d'una geisha, que a mi és un llibre que m'agrada molt, estic tornant a llegir, I que també la pel·lícula, si no sou gaire de llegir, la pel·lícula està molt bé, jo crec que està força al mateix nivell que el llibre, en aquest cas, que moltes vegades el llibre està molt millor que la pel·li, en aquest cas trobo que van fer una bona feina. I el llibre parla sobre Sayuri, que és una nena japonesa que és venuda per convertir-se en una geisha, i a poc a poc va aprenent, explica la seva història des que és petita fins que és gran, com que tots els misteris i tota la cultura que hi ha darrere del món de les geishas, que és algo com que sempre ha estat molt amagat, molt sota darrere una cortina, i precisament aquesta era la màgia de que la gent no sabia exactament què era una geisha, què feia, i també tots els encants que tenia darrere. I jo us recomano molt, és molt interessant i t'obre també una mica els ulls en com és la cultura japonesa i està molt bé. La pel·li també està molt xula. Jo us volia fer una pregunta arrel d'això. Habitualment diuen que abans de veure la pel·li està bé que et llegeixis el llibre, perquè habitualment les pel·lícules no representen tot el que s'explica en el llibre. Però aquí va la meva pregunta. En el cas que vosaltres veieu primer la pel·lícula i després us assabenteu que hi ha el llibre, sou d'anar a buscar el llibre o ja com heu vist la pel·lícula ja no llegiu el llibre? No sé si m'explico. Sí, t'has explicat. Jo, per exemple, si m'agrada la pel·lícula, normalment vaig al llibre a llegir-lo, perquè normalment, com diuen que és millor, doncs dic, ostres, però m'agradarà encara més. Mm. Però, o sigui, ho trobo compatible. Pots mirar-t'ho un abans o després, tot i que potser jo recomanaria, en tot cas, mirar-te abans la pel·lícula i després llegir el llibre, perquè si ho fas al revés, normalment la pel·lícula decepciona. Sí, jo sempre ho faig al revés. Jo no acostumo a llegir llibres que tinguin pel·lícula, llavors... Miro les pel·lis i els llibres que llegeixo no són de pel·lícula. Que jo sàpiga. Núria, ja que estàs parlant, quins portes avui de secció? Ah, doncs mira, avui us volia portar dues iniciatives per poder llegir llibres tant Sant Jordi com a nivell confinats. Llavors, jo no sé si coneixeu la plataforma llibreriesobertes.cat, bueno, plataforma de pàgina web. No. Jo crec que a la Xela li deu sonar. Sí, home, perquè hi ha Òmnium i tot a darrere. Exacte, per això deia. Doncs... Bueno, perdona, dones implicar que jo aquí sé tot d'Òmnium, no, eh? No, però bueno, sí, ja després ho he caigut. Doncs a Llibreries Obertes tu pots encarregar qualsevol llibre perquè te'l portin, sobretot per quan acabi el confinament, val? Llavors tu tries a quina llibreria vols que te'l portin, a no ser que el tinguin en estoc i te'l poden portar ara mateix. Però han fet una cosa per Sant Jordi, que és que tu pots regalar un llibre. Llavors tu entres a la pàgina web i crec que dura fins divendres, fins demà, o sigui que encara teniu temps si no ho heu fet. Llavors tu entres, tries el llibre
demanes a quina llibreria vols posar el codi postal, per exemple, Cardedeu seria 08440, que trobeu al Paperots, Àgora, Badallibres, Espai 31 i el Compàs, que són les llibreries de Cardedeu. Llavors tu tries quina de les tres, per exemple, li vols regalar un llibre a algú, doncs tries la llibreria més propera a casa seva i marques que li portin allà i llavors ells ja s'encarreguen de la gestió amb els diners, etc. Llavors, és una campanya que hem fet per Sant Jordi per poder regalar llibres si a la persona que li vol regalar està lluny i també per regalar-te'ls per tu mateix. Això per una banda, però després a Cardedeu hi ha una xarxa de comerç que no sé ben bé amb quina botiga va començar. Llavors s'han juntat i amb una furgoneta el que fan és diferents repartiments, tant de menjar com de bueno, diferents establiments. Llavors les llibreries també estan dintre d'aquesta xarxa, tot i que a Cardedeu només hi ha tres llibreries, que són Espai 31, Badallibres i El Compàs. Les altres dues no estan dintre de la xarxa de comerç. Llavors fan repartiment a domicili de llibres. I s'han ajuntat Espai 31 i la floristeria Imma, que és l'única floristeria que repartirà roses, bueno, que ha repartit roses avui per Sant Jordi. Totes les altres bueno, han decidit no celebrar-ho i ho celebraran el 31 de juliol, com ha explicat l'Ari. Les mesures no els hi marquen, les mesures de seguretat per vendre roses, per tant, és una mica perillós. Però sí que a Cardedeu hi ha una que les vendrà, que és la floristeria Imma. Llavors, si tu vols, doncs la gent ha pogut fer l'encàrrec del llibre i l'encàrrec de la rosa i els hi han portat tot junt. Llavors, per últim, us volia portar tres llibres de Cardedeu bastant nous, bueno, de Cardedeu fets per autors cardedeuencs. El primer, el més nou, és el de Cardedeu desaparegut, que en vam parlar ahir, que l'Ariadna deia que coneixia bé la foto, no? Que surt... Sí. És la de la portada, de la foto? És la de la portada, exacte. És... Doncs... Bueno, sí, digues, si vols... No, és això, és el que vaig dir ahir. Vull dir que la conec bé perquè aquesta, de fet, la té... Sembla que la té mi àvia aquí, o si no, el nebot de mi àvia, i surt el meu avi quan era petit, amb la carnisseria i tal. Sí, molt curiós. Cardedeuenca de tota la vida, guaita. TV, com es digui, TV, no sé què. Bueno, això, Cardedeu desaparegut, és un dels llibres, és del Ricard Ginjaume, un historiador cardedeuenc. Llavors el que fa és una petita síntesi històrica dels canvis que va haver de 1894 a 1971 a Cardedeu. Llavors podeu trobar moltes fotografies històriques, no només aquesta de portada, sinó que hi ha moltes més i moltes curiositats del poble que segur que no coneixíem. Després, un altre llibre que aquest es va estrenar fa una mica més, però que segur que ho hagués petat, bueno, ho petarà aquest Sant Jordi, ja sigui el juliol o quan sigui, és el de la Núria Busquet, que a més va estar nominada als Premis Òmnium, era, no? Sí, crec que sí. Sí, no? Però sí. Tenen un altre nom, bueno, que és el de Zona Zero, que va sobre els atemptats de l'11 de setembre. Bueno, explica una història dintre dels atemptats. No sé si ho sabíeu, però la Núria, l'anterior llibre, que era Partícules, també va agafar un cas que era Txernòbil, i explicava una història. Llavors la Núria ens va explicar que el que ella intentava fer amb aquests llibres era buscar en quina època de la seva vida ella estava, per exemple, en els atemptats de l'11S, doncs ella, bueno, jove, quasi adulta, no?, més o menys. Llavors explica una història en aquesta franja, en el de Partícules explica més com la infantesa. Núria, recorda que vau gravar a la biblioteca, vam gravar perquè jo també hi era un punt de trobada amb una entrevista. Per això me'n recordo. Ella explica i que val la pena potser recuperar aquest programa del punt de trobada amb tota l'entrevista que vau fer amb en Lluís en profunditat a la Núria. La podem trobar al canal de YouTube, a punt de trobada biblioteca, i això la Núria explica una mica de què va aquest llibre. Tenia molt bona pinta i jo crec que és un plus. I l'altre llibre que s'ha estrenat també fa poc és el de l'Eva Baltasar, que es va donar a conèixer en Parmagel, ho va petar, vull dir, va sortir per tot arreu, a tothom li va encantar, i ara ha tret Boulder, que segueix una mica la línia d'aquesta poesia a la lletra que l'Eva li treu, una mica, no enrevessada, però sí que és una mica poètica, una narrativa poètica, i costa una mica, però bueno, tothom diu que està... força bé, la gent li està agradant moltíssim, també bueno, s'està parlant a tot arreu i tenia tots els punts de ser un dels llibres més venuts aquest Sant Jordi, llavors bueno, ja veurem què passa, però aquests tres llibres.
Que interessant, no? Molt bé, molt bé. Mm. Molt bé. Ja, tenim feina per comprar aquí. Estupendo. Xela, tu tens alguna... Perdó, perdó, vull fer un altre recordatori, se m'ha oblidat. Que eviteu comprar per Amazon, que teniu, o sigui, per exemple, Cardedeu és un poble superpetit i hi ha 5 llibreries a les 5 de diferents formes. Podeu trobar llibres, per tant, intenteu tot el que pugueu consumir producte local de tot tipus, no només amb el menjar, sinó també llibreries i altres coses que segur que us penseu que no i les podeu trobar al vostre municipi. Ja està. Estupendo, bon recordatori. Xela, tu tenies alguna aportació més quilòmetre zero abans? No, les roses i el llibre. Ah, estupendo, estupendo. Doncs pues ara toca la nostra secció. A veure com surt. A veure com surt. Esteu preparats? Com porteu el tema de manualitats? Ja, mira. Estem del dia. A mi m'agraden, però no en fem. Jo fatal, ja ets a dir que m'ha acabat sortint. ¿Vale? Abans de tot, us poso en sintonia. ¿Vale? Aprendrem a fer roses de paper. Llavors, per poder-ho fer en el programa i que no duri molt, val, hem fet aquesta, o sigui, farem aquesta, no, aquesta no, farem aquesta, que no s'aprecia el guai que és, val? Però és un capullo de rosa, que aquí faltaria la tija i que fos de color vermell, val? Però, i que això és fàcil per fer-ho ara. Llavors, vosaltres podeu fer aquesta, que també l'hem provat de fer. Podeu anar a un altre nivell, que seria fer una cosa així. Val? Això és origami. Correcte. Però això trigues 10 minuts en fer-ho. Sí, sí, sí. És més, i és d'estar molt atent, pas a pas. I el que feu el tutorial, per provar-ho. Sí. Exacte, pengeu el tutorial a les stories. Ja, o en el TV. Evidentment. El que podeu fer, si voleu fer-ho a casa i ho trobareu superràpid, és buscar... rosa origami. Sí, rosa origami o coses així per YouTube. I ràpidament trobareu coses. A Pinterest, no, es diu? Sí. També hi ha coses. I si no, a Televisió Cardedeu també fa una programació especial on s'ensenya a fer roses. Exacte. Sí, aquest, no són d'origami, però són xules. Són amb ueres d'ou. Ah, no, sí. Pinyes i coses, ja veureu. És difícil, que guai. Però aquí... Un moment. Ella. Tenim aquestes també, vale? Que estan fetes amb paper pinotxo. Però ja et dic, per fer-ho ara, ràpid, us ensenyarem a fer el capullito de la rosa, val? Que això venga, és per nivell persona que no sap fer res de manualitats, o sigui, jo. Llavors, a veure, tothom té un paper i unes estisores, sisplau? Unes estisores? Va, vinga, vale. Jo m'apunto. Ready, steady, go. Vale. Quan esteu tots a punts... Sí. La Xeli diu que s'apunta, perquè que no s'ha buscat el material. Mentre podem veure a la Maia, que s'està netejant. L'Aina està preparadíssim. Sí, la Maia també està preparada. És la seva hora de la dutxa. Vale, vale. Tots preparats? Ready, sí. Steady, go? Vale. Bueno, què necessitem? Sí, ens donem un paper i unes estilores. Nosaltres tenim paper blanc perquè no tenim paper de colors, vale? Llavors... No, es fa paper reciclat, que ja tingui text. Per evitar sortir a comprar i tot això, el fem amb el que tinguem. Llavors es pot pintar el paper, si voleu. Vale. Ostres, les escritores. Bueno, tenim el paper ara per 4, no? Es diu? Sí. I ara, molt senzill, el que hem de fer és doblegar... A veure, no sé com fer-ho perquè es vegi, Doblegar això. De manera que quedi així. Un quadrat. Però vale. Malament o bé? O sigui, ha de quadrar... No. Bé, que quadri les puntetes amb les puntetes. Malament com ho estàs fent? No, vull dir que si havia de ser desigual o igual. No, ha de ser igual perquè així tallarem un quadrat. Ah, exacte, com més simètric, millor. I llavors ara utilitzarem les estisores, que serà l'única vegada que les utilitzarem, per tallar la part rectangular que s'obre. I ens quedarem amb la part del triangle, d'acord? Jo no sé fer servir gaire bé les tisores. També pots plegar així. Exacte, faré com la Xela, perquè a mi em queda fatal si ho tallo amb tisores. Mira, escoltem. Cap problema, cadascú aquí amb el que pugui en sàpiga. Escoltem. Va. Vale. Ah. I ara us ha de quedar un triangle així. Vale. Sí. Vale? Un moment, I m'ha quedat un barret. No sé. Molt bé. A veure... Ho tenim tots, aquest cas? No, ara he de tallar, perquè se m'ha trencat. Vinga. Yuhu! Ah, Núria, que tu pots! Voy. És que no tinc taula i jo no sé fer coses... És de Masterchef, sigui el xef, això?
Vale, vale, ja està, perdó. Molt bé. Estupendo. Tenim aquest triangle. Llavors, el que hem de fer és obrir el paper, vale? I doblegar-lo per l'altre sentit, de forma que quedi una creu al mig. Sí. Vale? Del quadrat. Vale. Sí, tornem a fer un triangle, però per l'altra banda, de manera que quedi així. Vale. El tenim? No. Sí. Esperem, relax, don't worry. Oh. Bueno, m'ha quedat fatal, però vale. No passa res, don't worry. No, Núria, segur que no t'ha quedat tan malament. Vale, llavors, el que hem de fer amb això és la part xunga de la prova, vale? Heu d'agafar pel culete del paper i posar de manera que pugueu fer això, un segon de res, així que jo m'habituï també un ratet. A veure... Que sigui... Espera't, Vale. Sí, ja m'estava resultant difícil. Ui, no. Era la part xunga, en aquest moment. Plegant-ho, us ha de quedar un triangle fet. Que no m'està quedant. Espera't, un moment. M'estic agullant, un segon. Què ho hem de fer, per les quatre puntes? Sí, o sigui, el que heu de fer és com plegar-ho així, vale? I llavors, el mateix paper, en teoria, és la part més xunga, això és molt fàcil. Per deixar una rosa. Tachan! Així? Mira, ho has fet molt bé, Gerai. Sí, així, que quedi vale. Així. A veure, ho podeu ensenyar perquè no m'estic... Que quedi així! Exacte, heu de fer que dues puntes s'aixuclin i quedi un triangle. No era tan difícil, això. Així, agafa, mira. Agafeu amb les dues mans una punta i feu així. Sí. Perdó, eh? Ha de quedar així? Ha de quedar així, Diana? No, mira. S'ha de doblegar la part. A veure-ho la dent? Sí, vale, és així. Estirar els costats cap a dins, no? Una part o sigui, això. Que s'ha de doblegar cap a dins i quedarà un triangle. Sí, així, Núria, molt bé. Com? I ara un cap a dins? m'estic trobant, un segon. O sigui, si no, aquí, no? Sí, no és més fàcil agafar i doblegar així. No pot ser, no és tan difícil. Un moment. Ari, els costats no. Que no tenen plec és els que has de tirar cap a dins. Exacte. El que passa... És que ara no sé per què a mi no m'està quedant bé. Un momentet de res. Us compartim el vídeo un momentet? Es pot compartir? Un moment. L'assistente ho està fent. A veure. Un moment. Google. Heu fet així i heu... O només heu fet així sense... Així, vale, pues, vale, ara junta-ho, Núria, ho tens, junta-ho i et quedarà un triangle hermós que no sé per què no m'està quedant i abans m'ha sortit estupendo tot el rato. Què? A veure, no, ensenya-m'ho de cara. No entenc res. Així. Ah, no sé per què no m'està quedant. Jo m'he perdut ja molt, tots estem aquí, tots estem aquí. Ah, vale, tots esteu aquí, vale, quedeu-vos aquí. Sí? Vale, ho ha fet el David, ho ha fet. Fes-ho tard-ho, no? Així. Sí, de les parts que... Correcte, com ha fet la Núria. Molt bé, l'heu fet així. Vale, que no plegades, vale, les ajunteu una amb l'altra. Sí. I ara què? I vale, perquè us quedi de nou un triangle. Ah, efectivament. Els ajunteu perquè us quedi de nou un triangle. Vale, molt bé, carinyo, molt bé. Vale, llavors, un cop teniu el triangle fet, vale, per amunt, vale. Agafem una de les pestanyetes del triangle i la posem cap a la punta. Vale. Cap amunt, vale? I això fem amb tots quatre. Ah, efectivíssimament. A veure això. No ho he entès, això. Sí. Ah, vale. Teniu el triangle, heu d'agafar la punteta i posar-la a la cima del triangle. Ah, vale. En el vèrtex, no es diu això? Sí. Molt bé. I ho fem amb els quatre, o sigui, primer per davant i després per darrere, com la xela ve a fer. Vale. Molt bé. I tindrem un quadradet. Així i així. Vale. Vale? Sí, sí, vale. No. Vale. Ho tenim? Sí. Vale.
Ara primer jo que m'haig de... Deia un segon. A veure. Llavors, quan això... Vale. Quan això ho tenim així, sí. Per un costat tirem aquesta llengüeta cap a l'altre costat. Veieu que queda així? Sí. Vale. I ara, amb la doblegada, agafeu la punteta del costat i la doblegueu. I queda així. Jo no he entès el pas de... Ui. Vale. Vale, heu la d'ell, tornem. Mira, tens el quadrat, vale? Que és així. Vale? Sí. L'agafes. Veus la part que hi ha una ratlla al mig. Agafes un trianglet i el passes com si passessis la pàgina i queda el quadradet així. Vale. Vale, vale. Llavors, agafes aquesta punteta que has tirat passant la pàgina i ho doblegues que quedi així. Sí, però ho hem de doblegar cap a dalt o cap a baix? De baix cap a dalt o de dalt cap a baix? Que quedi, o sigui, com sigui, que ho giris i quedi com una paperina. En plan, si ho tens així... Vale. A mi m'ha quedat del revés. No, clar, així, és que està aquí... bé, així està bé. O sigui, és així i ho girem. Vale. Vale? Llavors, ho fem amb l'altre, amb el del costat. Ah, vale, per això era del revés. Vale. Ah, però... No. Així. Ah, vale. No, a mi m'ha quedat un de davant i l'altre per darrere. A veure, un moment. Així? Hem fet així. Així? Hem fet així. Vale, així. Vale. És que has de tornar a doblegar un altre de darrere. Exacte, ho heu de fer per davant i per darrere, això de la paperina. A les 4. Ah, sí. Els 4... O sigui, ara ho veig, és que has d'agafar... O sigui, ara ho anava a dir, però vull dir que primer ho fem en una banda i fem el mateix que hem fet en una banda, ho fem a l'altra. Vale. I ha de ser la part que no té pliegue per dins. Clar. Vale. Vale. Un momenti. Vale. Hago així. Pillao. Sí. Vale. Pilladíssimo, vale? Ja. Ho teniu així de maco. Necessari? Sí, no, és que espera. Bueno, que aquest era el nivell 0, eh? Vale? Aquest és el nivell 0,00, saps? Vale, i us queda així. Sí. Vale. Molt bé. I aquí podeu ara guardar coses i ja està. Ja ho tenim. Vale, a veure tu com t'ha quedat. Mira, molt mal. Vale, perdoneu-vos el lapsus, eh? Jo us prometo que ho he fet bé i m'ha sortit. El que passa... David, com anem? Help. Perdoneu-me. Ho he fet bé, us ho prometo. Us ho prometo. És que quan fas això has de triar quines bandes són les que plegues. Però si el tema és que això està molt bé, vale? Vale. Però llavors hauríem aquí, hauria d'estar obert per poder-ho enganxar. Ho enganxes. Vosaltres això ho teniu tancat com jo? No, obert. Obert, vale, estupendo, jo no. Vale, llavors... Sí, tot bé. Exacte, mira, el David us ensenya. Ho teniu aquí, vale? A veure... Així. Que teniu un costat obert, veieu? Jo tinc els 4 oberts, eh? Va, estupendo, millor. Ah, vale. Llavors, el que heu de fer és... Agafeu, l'obriu una miqueta més del que està... Sí. I poseu la punteta a dins de l'altre. Sí. Vale. Que quedi una miqueta segellat. Vale, sí. Vale? Bueno. Però no puc posar les dues... Vale. Sí, només que es quedi com una miqueta agafadet, ja ho tindríem, eh? Vale. Vale? Vale. Per dos costats, per aquest i per l'altre. Era una cosa així, més o menys. Ah, exacte, queda exactament així. Vale? Vale. Llavors, quan ho teniu enganxat, vale, ho girem i ho posem cap amunt. Vinga. Vale. I ara el que heu de fer és obrir les pestanyetes de dalt. En plan... Pestanyetes de dalt. Sí, despleguem. Exacte. Vale, ja. Veieu que això ho tenim així, no? Vale. Sí. El que hem de fer és agafar cuidadosament
la pestanyeta i la baixem una miqueta i és una fileta. I ho fem amb les quatre. Dos, tres i quatre. I ja tenim el capullí. Ah, jo crec que algun pas he doblegat malament perquè no en tinc quatre per obrir. Bueno, tens tres? No, en tinc dos. No passa res. No, tinc quatre. Demà més una nau especial. Ai, m'ha trencat. No passa res. I això ja hauria de quedar així. Però aquesta part de doblegar és la més difícil. I sí, aquesta és la part xunga. A mi la d'unir encara estic unint jo, però bueno. Sí, jo... A mi se m'ha obert una unió. No, però ho has fet molt bé. Espera, jo crec que sí. Espera, que jo crec que... Jo he trencat el paper. Molt bé. Sempre li podeu posar cola. Bien! Aconseguit! Però no ha quedat bé, eh? Ha quedat una mica xurro. Però la Núria està superbé, també. La meva s'ha robat una mica. Bueno, no passa res. Perdoneu, eh? Soc molt pes amb aquestes coses, ja ho he dit. No, costa de donar instruccions així, sense el veu. Menys mal que tens. No em puc imaginar el que seria fer aquesta. Però origami. Quiero provar-la. Aquestes són 9 minuts, 10 minuts. Sí, depèn de qui. O una hora i mitja. David, aquesta l'has fet tu, no? Sí, aquesta l'he fet jo. Sí. Òbviament, seguint el tutorial. Enquadra tot, eh? Enquadra tot. I és això, si teniu papers de colors o coses així a casa, doncs les podeu fer servir i fer diferents tipus. I d'aquesta manera, doncs, teniu la vostra rosa personalitzada. Mira, queda molt bé, també. És una mica punyona bé. Però queda molt guai, molt bé. I aquests són els capullins. Molt bé. Estupendo. Ja em faré profe d'una altra cosa. Apa, algú vol afegir alguna cosa més en aquest dia tan especial o despedir un programa? Home, moltes felicitats a Jordis i Jordines, no? Sí, sí. Clar. I Georgina. I roses. O no ets una fan? No. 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 Quasi. Tu t'has pillat el pal, Bueno. Pues res, sense més ni més, despedim el programa d'avui, un programa molt especial de Sant Jordi. Esperem que hagueu tingut una bona diada, encara que estigui en aquestes condicions. Al final també l'important és que estàs en família, no? I al final pues, és una bona manera també de celebrar-ho. I ho farem el doble de bé i amb festivitat si aquest virus ens deixa el 23 de juliol. I res, que nosaltres ens despedim aquí, demà portem més i millor. Recordeu-vos fer socis de Ràdio Televisió Cardedeu des de la nostra pàgina web rtvc.cat, perquè gràcies a la vostra ajuda podem fer programes com aquests i moltes coses més. I també recordar-vos que ens podeu veure en el nostre Instagram de Coronavivents, en el nostre canal de YouTube, on estan penjats també tots els programes. Tots. També tenim tots els programes a la carta, en rtvc.cat. I seguiu-nos en el nostre Twitter, @rtvc Cardedeu. I res, adéu, la Maia... Ja s'ha dormit. La Maia s'ha dormit, és l'hora de dormir. Ja. Està fent nunes. I res, moltes gràcies per acompanyar-nos aquí avui i adéu. Que vagi molt bé. Adéu, bona diada. Adéu. Estava provant de fer...